A Clicant hi ha espai per les princeses, les pescadores i les artistes. El Festival de Clics de Montblanc no és només un punt de compra-venda de Playmobil, sinó que és també una gran exposició. Una mostra tangible que demostra que amb aquestes petites figures de plàstic es pot dissenyar tota una selva plegada de cocodrils o una llau de búfals perseguits pels indis americans. És una proposta que s'ha instal·lat a Sant Francesc i que enguany celebra la seva 15a edició. Fins diumenge, qui faci parada a Clicania es trobarà amb una novetat destacada respecte a anys previs. És la projecció de curtmetratges produïts amb la tècnica audiovisual de l'Stop Motion, elaborats per un apassionat del món del Playmobil i amb aquests com a protagonistes. Doncs tinc una amiga que també participa normalment aquí a Clicania, que és la nena de los clics, que fa diorames espectaculars. I llavors aquest any, com ella no participava, doncs mira, participo jo. Porto com anys preparant-lo perquè ho tinc a la meva habitació, no? On tinc els Playmobils i tal. I he dit, va, vinga, aquest any ho presento aquí a Clicania. I si nosaltres tenim el nostre cinema, ells també. A tocar la projecció original s'hi amaga una sala de cinema en miniatura. És només un dels espais que s'aixequen enmig d'uns grans estudis a l'estil de Hollywood, que inclouen des d'una zona de maquillatge i perruqueria fins a platós d'enregistrament. Són diorames que encisen els més petits, però també els més grans. I és que el públic enamorat d'aquestes joguines col·leccionables va més enllà dels infants. Acostuma a ser, bueno, un paio com jo, persones de més aviat de 40 cap a dalt, que quan érem petits jugàvem amb els Playmobils, és a dir, perquè jo en tinc 47, vaig néixer el 76, Playmobil va començar el 74, és a dir, de petit jugava en clics i de gran em vaig aficionar a col·leccionar-los, muntar diorames, com fem aquí, i bueno, i tot, doncs una cosa porta a l'altra, és una afició com una altra, és a dir, n'hi ha moltíssima gent que en col·lecciona i té aquesta afició. Clicania romandrà obert fins aquest diumenge, amb entrada gratuïta pels menors de 6 anys i preu reduït fins als 13. Els tiquets es poden adquirir a través d'internet per evitar les cues que es concentren a l'entrada del festival.